Mossèn Dalmau. Anècdotes, en té 1000, és una vida molt rica, ha tocat molts temes, ha viscut aventures i la seva pròpia vida ha sigut una aventura centrada en una fe profunda, o sigui, un personatge d'una fe profunda, però també d'una llibertat profunda. Llavors la seva visió de les coses humanes, terrenals i espirituals sempre estava sota aquest tamís de la llibertat. La llibertat era bàsica i enfocava les coses d'una manera que no era la manera corrent. Ell, la paradoxa, era una part molt important del coneixement de la realitat. Ell, en el fons, és, com diu el seu decàleg, un pelegrí cap a l'absolut. Això era la seva realitat. Entremig hi ha 1000 coses humanes, 1000 anècdotes, 1000 interessos, que cada un valorarà com sigui. Tu i jo, Gregori, ens vam conèixer quan jo vaig venir aquí al santuari de Nostra Senyora de l'Ecologia per parlar amb mossèn Dalmau de Sant Galderic, no sé si ho recordes. Però com està el tema de Sant Galderic? Quina evolució ha seguit en aquests anys? Ho recordo perfectament, Salat. Sant Galderic és un dels temes d'aquí. Sant Galderic era el patró històric de la pagesia catalana, que amb el decret de nova planta, etc., va passar al calaix dels records. Segurament mai, no sé, a la vida mai es pot dir mai, però segurament no serà restituït com a sant patró de la pagesia, perquè actualment és Sant Isidre, que està molt empaltat amb la pagesia catalana. Dit això, Sant Galderic és un personatge molt simpàtic, occità. Catalunya és un país provençal occità, d'origen provençal occità, i Sant Galderic representava els pagesos. Una curiositat de Sant Galderic és que el seu miracle era que ell, quan el buscaven per tot arreu per sembrar, però ell, quan sembrava, el primer grapat de gra el tirava pels animals ferestes. El segon era pels pobres i el tercer era pel propietari. La pregunta és, si només donava 1/3 al propietari, per què tots els propietaris anaven darrere de Sant Galderic? Doncs la raó és simple, que tot i regalar a la naturalesa i en els pobres, encara donava més al camp que si t'ho quedaves tot per tu. Aquest és el miracle de Sant Galderic, un miracle maco. Recordo quan vaig venir que vaig veure aigua de la font de Sant Galderic. Ens pots parlar una mica d'aquesta font que va fer mossèn Dalmau aquí, de la font de Sant Galderic que tenim al Santuari de l'Ecologia? Sí, per descomptat. És un racó romàntic, molt maco, sota l'ermita, directament sota l'ermita, i, com deia mossèn Dalmau, que té és aigua del cel, és aigua de la pluja que cau sobre el teulat de l'ermita i que va parar amb una cisterna subterrània absolutament fosca i fresca. No hi toca mai el sol, ni de lluny, l'aigua és molt fresca, ara en dirien de molt baixa mineralització, perquè no té contacte amb el terra, i la font en si es deu a la Joana Vilamur. La Joana Vilamur, els seus pares van morir i els diners que tenien que ser per fer un panteó els van dedicar a fer aquesta font de Sant Galderic, cosa que és una acció molt lloable. I ara la tenim aquí, amb Sant Galderic. Aquest és un fet que hi ha ara, que conjuga el costat ecològic de Sant Galderic amb la Mare de Déu de l'Ecologia, que té un significat profund. No és una advocació, és un significat. Parlant de la Mare de Déu o Nostra Senyora de l'Ecologia, aquí tenim un monument representatiu
però m'agradaria que ens expliquessis què significa aquest culte o aquesta devoció a l'ecologia. Ens pots explicar-nos una mica què vol dir això de l'ecologia? Què significa? Què representa? Sí, podríem dir culte, podríem dir devoció. En realitat, aquí que tindríem que dir que tot això també, però tindríem que dir definició. Hi ha un fenomen teològic, també social i històric, que se'n diu la inculturació. Les cultures es van sobreposant i les religions també es van sobreposant. Hi ha determinats... Això estic parlant de coses que em va ensenyar mossèn Dalmau. Hi ha tota una sèrie de creences religioses, en aquest cas, que es van sobreposant i que són, com va estudiar Jung, són d'índole mundial, general, de totes les cultures humanes, des de l'època primitiva fins ara, es basen bàsicament en una cosa que la naturalesa ja ens marca, que és el que els orientals parlen del yin i el yang, el masculí i femení, positiu i negatiu. La mare terra i el déu sol. És la base de totes les creences religioses, bàsicament. El déu sol, bueno, hi ha l'exemple d'Aquenaton i de les religions especialment sud-americanes, els inques i etc, moltes, no? Quan parlen també de la Pachamama, no? Allà? Sí, bueno, hi ha dos això, un és el sol i l'altre és la Pachamama. El sol és el cel i la Pachamama és la terra. També a vegades és la lluna, sol i lluna i la terra. Aviam, els astres és una cosa una mica complexa. La base per això és que hi ha el pare sol i la mare terra. Aquests mites es van traduint, segons les cultures, amb diverses versions i diversos modos intel·ligibles per a aquella gent d'entendre-ho, no? En aquest cas concret, saltem totes les versions animistes, històriques de mils, per no dir quasi milions d'anys, milions potser no, però 1 milió d'anys potser sí, sobre aquestes creences ancestrals. En el cas grec es va traduir amb una deessa concreta, que era la deessa Àrtemis. La inculturació és que les religions es van sobreposant a altres. Un exemple clar d'inculturació, per exemple, són els sants patrons. Els romans i els grecs, que és el món sobre el qual es va assentar el cristianisme, el judaisme-cristianisme, tenien una gran quantitat, de fet, un gran supermercat de déus, dels quals, per exemple, hi havia el déu dels ferrers, el déu dels fusters, el déu de tots. La inculturació què ve a ser? Doncs el déu dels ferrers, agafes, el treus i en el seu lloc hi poses un sant dels ferrers. En aquella època fàcil de trobar perquè hi havia molts gent, cristians, màrtirs, que morien per la fe i eren santificats. Llavors, si un havia estat ferrer, per exemple, doncs podia ser fàcilment, o havia estat mort en mans d'uns ferros, podia ser el déu dels ferrers. La base de la inculturació és que treus el déu dels ferrers, el déu menor dels ferrers, i poses un sant a sobre. L'individu que resava en aquell déu va resar en el sant igual com ho feien el déu, l'únic amb un nom diferent. Això és la inculturació. El cristianisme es va trobar una cosa, perquè el judaisme és una religió bastant singular. Un déu invisible, un déu que no té definició, el famós déu patriarcal de cabells blancs i barba blanca, això és una invenció de Miquel Àngel, el geni de Miquel Àngel va lograr posar aquesta imatge que se la va treure de la butxaca, perquè la Bíblia, jo sóc el que sóc, jo te voe, el que era, sóc i seré. O sigui, res,
no defineixen res. És un déu introbable. La gran cosa dels jueus era que altres déus, si els destruïes les escultures, els temples, mataves el déu. El cristianisme es va trobar que, amb tot el respecte, però venia un producte que era molt difícil de vendre, és a dir, una botiga que només té un producte al costat d'un hipermercat que té de tot. No? Això era molt complicat. En el fons, hi ha aquesta creença ancestral humana de que hi ha una deessa mare i un déu pare. Això és molt profund en el ser humà. Com aconseguir que el judaïsme-cristianisme tingués una deessa? Perquè no hi ha deesses. La cosa és, jo ho deixo anar així, no? Però si Jesús és el fill de Déu, no és un simple profeta, sinó que és el fill de Déu i és Déu, la seva mare és la mare de Déu. D'una manera o altra, la mare de Déu és una deessa immensa. No és una santa ni res. Tot i que Maria, en els evangelis, és un personatge més, no té cap rellevància ni res, però el fet de convertir-la en la Mare de Déu la converteixes en una deessa. Llavors és quan apareix el moment de la mentalitat de l'època que tenia que tindre un equivalent, cosa que ara s'ha perdut, però Isis era equivalent a Astarté, no sé, hi havia equivalències, no? Aquí feien equivaldre Maria, perquè clar, un déu menor no podia ser, tenia que ser un dels 12 déus de l'Olimp. Femení. Però clar, els déus grecorromans tenien tota una sèrie de passions i tota una sèrie de coses que de fet els feia quasi incompatibles amb Maria, amb la puresa de Maria. Però n'hi havia una que sí que tenia aquestes qualitats, que era una dels 12, que era Àrtemis, que era la deessa de la Mare Terra, que està representada, que en deien, la deessa dels 1000 pits, i que era verge. Què vol dir això? Doncs que la naturalesa, sense que ningú faci res, dona fruits. I a més ho alimenta tot. Maria va ser inculturada a Efes, curiosament, on hi havia el temple de la deessa Àrtemis, una de les 7 meravelles del món, i amb les quals ruïnes es va construir Santa Sofia, es converteix en la inculturació de la deessa Àrtemis, verge i fèrtil, i pura, sobretot l'única deessa grecorromana pura. Llavors aquest és el significat de Maria, és la deessa celestial, una deessa celestial de la Terra. Es va fer un monument, aquí hi ha un monument que li han fet una foto. Un dels temes de conversa que vaig tenir jo amb mossèn Dalmau va ser precisament el de les verges negres, perquè aquestes deesses mare i celestials els templers les tenien representades en les verges negres, les icones de les verges negres, que també estan relacionades, com hem vist aquí a la imatge que hi ha romànica aquí al santuari de Gallifa, és una Teotocos, no? Això està relacionat amb Efes i amb l'evangelista Sant Joan. Quan parlava mossèn Dalmau de les verges negres, comentàvem bastant el seu llibre. Ell té un llibre que parla de la verge negra de Catalunya i de Polònia, no? La de Montserrat i la de Czestochowa. I per mi era molt interessant parlar amb ell perquè, clar, enteníem les verges negres en el mateix sentit que estem parlant d'Àrtemis, no? I trobàvem aquesta inculturació amb les deesses hel·lèniques. I llavors, per mi, ara, quan he vingut aquí i veure que hi ha aquest monument, m'ha agradat, no? Perquè representa molt bé aquesta idea que jo tinc de les verges negres. Fixa't que les verges negres sempre tenen representat, fins i tot les que han blanquejat
per adulterar el simbolisme, tenen les banyes del toro que representen la mitja lluna. I aquí, l'artista que va fer aquest monument també ho va tenir present, o sigui, està molt ben documentat. M'agradaria que m'expliqués una mica qui el va fer aquest document, aquest monument, i parla'ns una mica de l'artista, qui ho va fer això? Això és obra d'un escultor, a mi m'agrada, Jaume Rodri. És una obra megalítica, una gran pedra tallada per ell, que representa la deessa Àrtemis, no amb una versió absolutament grega, sinó amb una versió, podríem dir, iberitzant. Té aquest component, té la lluna dalt, hi ha coses, els grecs, per exemple, no usaven aquest símbol, però altres sí. I és una cosa que és un fet... Hi ha una relació amb els planetes, la lluna, els cicles llunars i femenins, però realment Àrtemis el que representa és la Terra, no pas la lluna, ni el sol, ni el cel. És la Terra, és la mare Terra. Aquesta és la realitat d'Àrtemis. Però fixa't una cosa, que la mare Terra està influïda per la lluna, les marees, Sí. i els pagesos, la terra, els agricultors, tota la feina que fan la fan en funció de les fases lunars, o sigui que té una relació. Cert, Salat, és exactament així com tu dius. L'únic que, clar, llavors, si anem a buscar efectes, doncs en trobaríem molts. Té una relació molt directa en el món agrari, la lluna i la terra, això està clar. Aquesta relació de la Terra i la Lluna hi ha que tindre en compte que la Terra i la Lluna, de fet, se'n diu el sistema Terra-Lluna. Perquè les persones que ens esteu escoltant aquesta conversa pugueu fer una idea del lloc on estem parlant, voldria descriure que estem en una mena de plaça circular envoltada de pins. Al davant nostre tenim un altar, un tèmenos, que ara el Gregori ens explicarà el que vol dir. A la nostra dreta, en un cercle de bancs de fusta, hi ha una pedra amb un monument dedicat a Lluís Maria Xirinacs. Aquest monument de pedra té una creu vermella amb una X, forma de X, al mig. És un monument, crec que m'has dit, Gregori, que està fet pel Rodri també, no? El mateix que va fer la d'Àrtemis. I al darrere de l'altar hi ha les escales que pugen a l'ermita, i a les escales hi ha un monument també fet pel Rodri, que hi ha una cadira. M'agradaria, Gregori, que expliquessis una mica quin és el simbolisme que té, o què vol dir aquest altar, el tèmenos, i la cadira que trobarem al monument. Explica'ns quin significat té, què representa, què ens vol dir aquestes dues obres que tenim aquí al davant, les estem veient mentre parlem. Tèmenos, una paraula grega, que traduït a la nostra llengua i a la nostra situació actual vindria a ser altar a l'aire lliure. Un altar per fer cerimònies, com se n'han fet moltes aquí, però que també serveix com a altar personal. O sigui, és a dir, una persona pot anar i fer les seves oracions ella sola i els seus propis sacrificis, el que li sembli. O sigui, és un altar públic però també privat, no és una església. I és un altar que està a l'aire lliure, un tabernacle. L'escultura, aquest roc que tenim aquí al costat dels Xirinacs, és en record dels Xirinacs. És un roc que va posar Jaume Rodri en record del seu amic i company de lluita, en Xirinacs. Referent a la cadira aquella, un setial, una càtedra, és en record, podríem dir així d'una manera banal, però podríem dir que el mossèn Dalmau va sentar càtedra aquí i allà el seu esperit segueix segut en el setial aquest, vigilant el seu, o cuidant el seu santuari. Mossèn Dalmau podríem parlar amb 1000 facetes, una persona polifacètica, molt activa, però, de fet, la seva ànima, el seu esperit, més que l'ànima, el seu esperit, el va deixar en aquest decàleg
que tenim aquí mirant amb una magnífica vista de tota la vall, que ja ve intitulat d'una manera que ja ens dona a entendre com era mossèn Dalmau. Mirada paradoxal. Ell deia que el secret de l'univers, del cosmos, és una paradoxa. I segurament és així. O sigui, comencem. Mirada paradoxal a la naturalesa. Què era mossèn Dalmau? Aquí hi ha 10 punts. Són poètics. I la poesia és poesia, però dona a entendre moltes coses. Dona un sentiment, una profunditat. De fet, mira l'esperit, l'ànima. Comencem. Tota l'eternitat dins el durar quiet d'un segon de temps. Paradoxal, però ens dona a entendre que hi ha un misteri aquí sobre eternitat i un segon quiet de temps. Tota l'amplada i fondària de l'univers dins l'entranya de l'àtom. Tornem a estar en una altra paradoxa. Lo més gran, lo més petit. Diuen que Newton va dir al final de la seva vida que només li van interessar 3 coses a la vida. Una era l'alquímia, per trobar l'origen, la font, l'essència de les coses. L'altra, l'astrologia, per trobar un sentit a l'univers. I l'última, la teologia. Resulta que tot el que ha passat a la història ell ho desconsiderava, no? En fi, tota la fondària de l'univers dins l'entranya de l'àtom. Tot l'univers, el més gran i el més petit. Tota la bellesa amb el seu esplendor dins la tendresa d'una flor boscana, una flor petiteta però única. De fet, la flor boscana és el més exquisit. La tens que trobar i viu sola, i són petitetes. Tota l'harmonia vertiginosa del cosmos, o sigui, és a dir, moguts a grans velocitats dins de l'espai, estem llançats a velocitats increïbles dins de l'espai, però en el punt fix d'una brillant estel. Què vol dir? Tornem a la paradoxa, o sigui, tot el gran moviment amb un punt fix. Segurament Déu s'entén com el punt fix de l'univers, no? Tota la potència espiritual de la matèria en l'impuls vital creador de l'home lliure. Aquí ens demostra qui era ell. La potència espiritual de la matèria a l'impuls vital creador d'un home lliure, la llibertat. La llibertat era la base de la seva manera de ser lliure i deixar ser lliures els altres. Això era importantíssim per ell. Aviam, tota la complexitat del fenomen del viure dins la simplicitat del teu jo. Tornem a la paradoxa. Tot i tu. El més gran, el més petit. Tota la lluminositat del firmament dins el diamant de la nit transparent. Tornem al mateix. Llum i foscor. Tot alhora. El més gran, el més petit. Tota la sonoritat del Big Bang dins l'assordidor silenci dels grans espais. Tornem al mateix. El soroll més impressionant que et puguis imaginar amb un món de silenci, amb un espai de silenci. Tota la grandesa del misteri de l'amor en el somriure acollidor d'un infant. Poesia. I finalment crec jo que defineix amb ell d'una manera directa el Déu, el punt 10. Diu, tota la seducció apassionada del viure en el pas ferm del pelegrí cap a l'absolut. La vida és un peregrinatge cap a l'absolut. I ara, si em permets, diré les paraules que veig que estan, perquè estem mirant, has llegit unes lletres que estan en color negre, però n'hi ha unes que estan en un color ataronjat. I sota, amic, assaboreja des d'aquesta balconada, que és aquesta vista que tu has descrit abans, i les paraules que ell ha ficat en color ataronjat, que seria per ressaltar, són eternitat, univers, bellesa, harmonia, cosmos, matèria, complexitat, lluminositat, Big Bang, grans espais, amor, viure i absolut. I ara, quan he llegit
Big Bang, i quan he llegit aquests cosmos, matèria, he recordat que hi ha un altre tema que jo vaig parlar molt amb mossèn Dalmau, i és el tema del Taylor de Chardin. Vam parlar molt i vaig comprar tots els llibres de Taylor de Chardin i m'ha semblat que aquest Big Bang i aquestes paraules científiques a mi em van ajudar molt, perquè vaig entendre el concepte de religiositat científica. Tot això em va ajudar a entendre a mi després, quan vaig conèixer l'obra de Francesc Pujols i el concepte general de la ciència catalana. Tot això, les converses que vaig tenir amb mossèn Dalmau parlant de Taylor de Chardin em van ajudar molt. M'ha agradat molt que em fessis fixar en aquestes frases i aquests pensaments que identifiquen a mossèn Dalmau. Taylor de Chardin realment va ser un personatge dins de la vida de mossèn Dalmau. Quan ell va ser desterrat a Gallifa, li va caure a les mans un llibre de Taylor de Chardin que ell deia que li va obrir un camí que fins aquell moment era inesperat. Hi ha que dir que Taylor de Chardin és un personatge molt interessant, té frases excepcionals. Li van preguntar en un moment donat qui era més intel·ligent, els homes o les dones. La resposta de Taylor de Chardin va ser molt ràpida. Sacerdot i científic, les dues coses. Va dir igual, perquè són el mateix animal. És una cosa determinada. I té tota una sèrie de coses, i el mossèn Dalmau, l'evolució creadora, li va solucionar un problema. Sí, I de fet ha solucionat un problema. Cosmogènesis, jo recordo molt aquelles lectures, sí. I té tot. Era molt seguidor, més que seguidor, era molt company de Taylor de Chardin amb la distància.